Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, què tal? Soc Amadeu Mezquida, soc politòleg. Actualment soc el secretari del grup municipal Compromís a l'Ajuntament de València i bueno, m'he dedicat sobretot a portar les campanyes electorals de Compromís en la ciutat i vinc així a xerrar un rato en Quico i a estar amb vosaltres i parlar de tot un poc. Molt bé, Amadeu, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Benvingut de nou perquè eres el segon convidat de la història d'aquest programa. Estàvem parlant que... Pràcticament vaig estrenar jo, bueno, no, el primer programa, el segon, cert. I bé, sempre és un plaer retrobar-te i anem a fer, precisament, anem a reprendre aquella entrevista de fa ja 6 anys, que se diu Pronte, fa 5 anys i mig. I bé, era una entrevista, podríem dir, un poc especial, no?, perquè acabaves de publicar el teu primer llibre, aquell del valencianisme enfront d'Espanya. Venies, tu has dit, de les campanyes municipals de Compromís, veníeu de 2015, pegar la gran campanada. I potser és un bon moment per a fer mirar la vista darrere, a veure què s'ha fet durant tots aquests anys. Perquè bé, d'una banda, no, la teua trajectòria com a politòleg, el teu llibre jo crec que va tindre una acollida molt bona, has tingut moltes ressenyes en premsa i fins i tot continua deixant el temps, no només l'any 2015, i fins i tot regirant un poc en internet a veure què s'havia publicat. En la Belassar Gossà feu un article sobre el teu llibre. Sí. La veritat és que és un llibre que parla d'un moment molt concret de la història del valencianisme, que jo pensava que anava a envellir ràpid, però fins i tot al dia d'avui, que ja han passat 6 anys des de la seva publicació i han passat 8 des de que vaig començar a escriure'l, perquè comencé a escriure'l en 2013, encara hi ha gent que me diu: m'acaba de llegir el teu llibre, està molt interessant... I no sé, això em fa pensar que de vegades, clar, com ara tot va tan ràpid, veritat, en la societat que vivim, que tot en seguida caduca, les notícies, al dia següent ja ningú se'n recorda lo del dia anterior, que un llibre, un treball que tu has fet, aconsegueix que perdurar en el temps com està perdurant, la veritat és que és un motiu de satisfacció. Evidentment, òbviament, la realitat ha canviat moltíssim des de 2015 fins ara, no? Com comentaves. Clar, quan vam entrar a l'Ajuntament, pues dona compte, no? Una formació política de creació recent, que s'havia creat pràcticament en 2010-2011, que mai havia governat, i arribem al govern de la ciutat de València, al govern de la Generalitat, a més en la ciutat de València tenint l'alcaldia, pues arribarem amb moltes il·lusions, molts projectes i no massa coneixement de com gestionar-ho, no? I jo crec que el balanç després de 6 anys és positiu i crec també que la ciutadania així ho ha valorat perquè ens ha revalidat en les urnes en l'any 2019. Crec que heretarem una situació molt complicada i molt complexa, un ajuntament en fallida tècnica, econòmica, una imatge de València completament desprestigiada i, d'alguna manera, la societat estava necessitada no només de polítiques valentes, sinó també de gestos que ens encaminaren en una altra direcció. I jo crec que el que hem aconseguit fer bé és un poc conjuminar aquestes dues coses, no? És a dir, per una banda, per exemple, el tema del deute de l'Ajuntament s'ha reduït a uns nivells completament assumibles per l'Ajuntament, és a dir, hem rescatat l'Ajuntament, i per altra banda s'han fet coses com, per exemple, l'obertura del balcó, que va ser una de les primeres mesures que se van fer, no sé, els pressupostos participatius, és a dir, coses que no són excessivament grans, però que indiquen molt bé el camí cap on volem anar, no? I després el tema de la imatge de la ciutat i de la projecció de València, no? Jo recordo quan vaig anar a fer un debat sobre la campanya electoral, estàvem a uns mesos de la campanya del Dèneu, una de les preguntes que ens farem eren com diversos directors de campanya, no? Estava del PP, del PSOE, estava jo, i era una pregunta que era quins valors voleu associar a la vostra marca al vostre partit per a que la gent vos vote. Jo vaig dir: mira, és que per a mi la marca important no és Compromís, per a nosaltres no és Compromís, és València. I jo crec que hem aconseguit que per fi València deixi d'associar-se o cada vegada s'associï menys
a corrupció, despilfarro, mala gestió, i se comença a associar coses com les falles patrimoni de la humanitat, capital mundial de l'alimentació sostenible, ara pròximament capital del disseny. És a dir, s'està donant una imatge de ciutat sostenible, ciutat de, on la mobilitat, noves maneres de moure's importen, una ciutat més verda, més mirant a Europa. Crec que això a poc anem aconseguint-ho, no? I que aquesta imatge de València vagi canviant i adreçant-se en la direcció que pensem que ha de tindre. Has parlat que quan entreu éreu totalment profans en la matèria de gestió, sobretot gestionar la ciutat de València, entre altres coses perquè, diguem, Compromís ve del bloc i el bloc, diguem, que la ciutat de València pintava poc històricament. Com van ser els... o com perceps tu que van ser... Bé, tu estaves dins, però òbviament no era, diguem, la gestió directa. Com vas percebre tu aquests primers mesos que fèreu, fins i tot quines mancances vas veure que teníeu? A veure, els primers mesos, tu dona compte, jo vaig començar com a assessor de Pere Fuset en cultura festiva, per tant sí que estava, me vaig entrar directament en la gestió, i a més la gestió d'una àrea tan complexa com és cultura festiva, com són les festes, on a priori l'ambient era bastant hostil, no?, per part del món de la festa, que en València havia estat sempre molt instrumentalitzat pel Partit Popular, no? El primer que te trobes és com moltes reticències a tot lo que siga el canvi, no? N'hi ha unes inèrcies en un ajuntament, també és un ajuntament tan gran com València, hi ha com tres frases que escoltava molt al principi, que era: eso no se puede hacer, a eso no llegamos a tiempo y eso no se ha hecho nunca. Entonces tienes que lluitar contra aquestes tres frases contínuament, perquè si no al final el que acabes és mantenint una inèrcia de gestió, que a més els passa a molts governs municipals i sobretot alcaldes o regidors que no tenen massa ganes de clavar-se en follons, el que fan és deixar-se dur pels funcionaris per la mateixa senda que s'ha anat recorregant, que és la senda més còmoda moltes voltes, ja no per al propi funcionari, sinó perquè sempre s'ha fet així. Igual estan fent més feina de la que podrien fer si se fera d'una altra manera, però hi ha certa inèrcia, la burocràcia, la maquinària de la burocràcia és tan gran i tan rígida que això fa que... Jo crec que això, en els primers mesos, el que més em va xocar és això. I després també, per dir una cosa en positiu, diria la capacitat que té la política local d'impactar en la vida de la gent. O sigui, moltes vegades actuem com si la política municipal fora de segon ordre. De fet, això els partits grans ho fan molt, no? Que diuen, bueno, este que se vaya entrenando en su pueblo y luego ya si eso lo pasamos a diputado. Clar, això per a mi és una errada molt gran, perquè es planteges la política local, la política municipal, com si fora un gimnàs, un camp d'entrenament, i no és això. En realitat és un laboratori per experimentar, perquè és un espai que te permet això, no? Te permet que en les polítiques que tu fas el resultat és immediat i el pots veure en el carrer. Entonces, si t'equivoques, és molt més fàcil corregir perquè estàs veient on està fallant. Ho tens molt a prop, ho diuen els veïns quan es creus pel carrer. Te venen a contar-te-ho al despatx. Passes pel carrer on s'ha fet i pots comprovar com ha quedat. Entonces, no sé, crec que és una la política municipal està com infravalorada i és un espai de transformació molt gran. Que jo crec que nosaltres en València estem aprofitant-lo en la mesura de les possibilitats també, no? Perquè els canvis no se poden donar tots de colp i tots ràpid a la velocitat que voldríem, però crec que sí que estem aconseguint que alguns paradigmes s'estiguen començant a canviar. Has parlat que quan s'equivoqueu la gent pel carrer vos para i vos ho comenta. Una de les majors, no sé si dir-li crispacions o polèmiques o com dir-li, de la legislatura anterior foren aquells carrils bicis que... aparentment tothom odiava Josep Grezzi, i diguem el dia després de les eleccions pràcticament el teu article en premsa va ser: Ribó, llevament tu bicicleta. Sí, això és molt curiós, perquè en una campanya electoral el més important és la pregunta que monopolitza la campanya, i aleshores la dreta va intentar que la pregunta de la campanya fora carriles bici sí o no. I jo crec que això va ser una errada, perquè al final nosaltres teníem enquestes i havíem fet grups de focus groups, que se diuen, que són enquestes, estudis qualitatius, i quan tu li preguntaves a la gent què opinava del tema dels carrils bici, la gent no ho polititzava, no ho veia com una qüestió política. La gent lo que deia era: es que eso se está haciendo en todas partes, es que el futuro es que haya menos coches. Entonces la gent diu, inclús al que té cotxe i li fot perquè se queda sense lloc per aparcar, d'alguna manera en el seu interior sap i entén i comprèn una cosa que la dreta d'esta ciutat, de la ciutat de València, no estava entenent, que és que és com el signo de los tiempos. És que lo de no fumar dins dels locals o en els hospitals,
que això abans se feia, la gent fumava en els hospitals i ara seria una barbaritat, no? Entonces, d'alguna manera tots estem més o menys conscienciats de que el futur és cada vegada utilitzar menys el transport contaminant i moure's en transport sostenible, no? Que això és la inèrcia dels temps i que és beneficiosa per al conjunt. Aleshores, focalitzar la campanya en el tema dels carrils bici, pues és una errada. Sobretot també jo, quan començaves a veure que gent de totes les condicions socials, inclús gent executius d'oficina, etc., començaven a moure's per carril bici en patinet o tal, dius, ja està, o sea, ja el canvi s'ha donat perquè és transversal. Tot el món de totes les capes veu beneficis en el carril bici. Òbviament, també hi ha gent que no, però el que deia, ho assumeixen com una cosa del signe dels temps i no tant com una qüestió político-ideològica. Per tant, ahí jo crec que la dreta se va enganyar i, de fet, és que la virulència contra els carrils bici pràcticament ha desaparegut. I ara en aquesta legislatura la tenim sobretot contra les peatonalitzacions o no sé, o altres qüestions. Ja el tema dels carrils bici, si ara s'anuncia un carril bici en no sé quina avinguda, ja no és igual que quan se va anunciar en Regne de València o quan se va anunciar en l'Avinguda Burjassot. Ja la cosa ja no és igual. I aquesta crispació, per dir-ho d'alguna manera, la percebíeu en gent del carrer que se queixava dels carrils bici, encara que després... Saps què passa? Que no era així. O sigui, el que teníem era normalment pues, moviment veïnal en alguns punts concrets, per exemple, en l'Avinguda Burjassot, sobretot el mes de les obres, quan estaven les obres en marxa. Perquè, òbviament, a tot el món li molesta les obres en marxa, quan hi ha obres. I si tu tens una oposició que està punxant-te perquè votes, pues, alguns votaven, no? Una vegada està el carril bici en funcionament i du un mes, ja zero. Ningú sé que... És que si te diguera una altra cosa t'estaria enganyant. Vull dir, al final és una cosa que genera molt de rebombori al principi. És com les peatonalitzacions, normalment. Sempre que se planteja una peatonalització, no en València, és que en València i en Sebastopol, els comerciants d'aquesta zona sempre protesten, perquè qualsevol canvi, un canvi d'aquest calat, els preocupa i és comprensible. Ara, molt poques vegades passa que quan la peatonalització està feta, dos o tres mesos després els comerciants continuen en peu de guerra. Per què? Perquè les peatonalitzacions, per regla general, hi ha excepcions per casuístiques concretes, però per regla general una peatonalització fa que més gent passi per davant del teu comerç. Perquè els que passen en cotxe no se paren a entrar, els que passen a peu sí. Tornant a la campanya, vosaltres, una altra de les coses que digueres, no? El que comentaves, no? Jo vull que se parle de València, no tant que se parle de Compromís o un poc una simbiosi entre la candidatura i la ciutat. La vostra campanya fon que una de les coses que comentareu és que això se va entendre que és millor en gent castellano parlant que no en valenciano parlants. Jo, amb Ribó. Ah, sí, bueno, era un joc de paraules. Que va ser molt graciós perquè no tot el món va entendre el joc de paraules i en altres municipis, en candidats que no se diuen Joan, també utilitzaven el jo amb Josep Manel o jo a Antonio. Però sí, era un poc un joc de paraules que ens venia molt bé, no? Perquè al final crec que Ribó ha sigut capaç, és una persona que pel seu tarannà, per la seva manera de ser, que és una persona pues, que és, té molt de sentit comú, o sigui, és un home major que ha viscut moltes coses, ha estat en molts costats, perquè molta gent d'això no ho sap, però ell, de jove, és de formació catòlica, cristiana, després va estar en el Partit Comunista, o sigui, ha passat per molts llocs i té punts de vista molt diferents i pot entendre moltes visions d'una mateixa cosa, no? I ell, com a alcalde, sempre té molt present aquesta intenció d'intentar conjuminar i mantenir un equilibri entre tots els punts de vista. I jo crec que això la gent ha sabut percebre-ho. Entonces, focalitzar la campanya en el candidat, en aquest cas en Joan Ribó, crec que va ser un encert. I, de fet, bueno, la diferència està ahí, perquè un mes abans van ser les autonòmiques, on el lema era imparables, era una campanya també molt més complicada, perquè anava junt en els generals, però hi ha una diferència de vot important en la ciutat de València respecte a Compromís d'una campanya a l'altra. Entonces, òbviament, aquest factor diferencial, la figura de Ribó pesa molt, i centrar la campanya en la seva figura va ser, des del meu punt de vista, un encert. De fet, van pujar un regidor. Per què creus que va ocórrer això? A què te refereixes? Que, diguem, després d'unes eleccions o un Compromís, no trobo mals resultats, però òbviament davalla, que en la ciutat de València s'augmenta primera força i, en definitiva, certa... Pues jo crec que... Perquè, d'alguna manera, la gent té una percepció positiva del que s'està fent en València. Vull dir-te, saps què passa? Que venien també
no només d'una gestió nefasta del Partit Popular, sinó d'unes expectatives molt baixes respecte a un tripartito d'izquierdes. Vull dir, si tu te recordes en 2015, tu dies la paraula tripartito i la gent se tirava les mans al cap, dia, madre mia, a veure massa com ells. La gent no tenia ninguna confiança en que els governs de coalició pogueren funcionar bé. A més, el més paregut a un tripartit de lo que la gent tenia referències era el tripartit de Catalunya, que va ser molt atacat i molt denostat en el seu dia. Aleshores, jo crec que davant d'aixes expectatives tan negatives i de que això no va ser un guirigall i de que el que hi hagi un govern estable, un govern que és estable, per una banda, segona, que funciona, i tercera, que fins i tot en determinades coses està tenint la capacitat de transformar i produir canvis de calat en la ciutat, diu, ostres, lo quiero, me gusta. Entonces, clar, a nosaltres ens passa una cosa molt curiosa, i és que, òbviament, en la majoria, en la immensa majoria de barris de gent treballadora, de classe obrera, que diríem, no? La primera força és Compromís, però ens passa que en els barris on mai ha guanyat l'esquerra, i inclús avui en dia no guanya l'esquerra, els barris de classe alta, on guanya la dreta per un 70-80% del vot, la primera força de l'esquerra també és Compromís. I a més, ha aconseguit eixamplar un poquet la gent que te vota. I això significa que hi ha determinades persones que estan probablement menys ideologitzades, però que són el seu àmbit és de dretes, que d'alguna manera diuen, pues és que no ho està fent tan mal. I això al final és positiu, perquè si no fos així, segurament la cosa estaria molt més complicada, perquè al final en València la cosa balla d'un regidor. Si la dreta tinguera un regidor més, estaria governant la dreta. Per tant, la cosa està molt, molt equilibrada, molt igualada. I per tant, crec que és molt positiu que Compromís hagi sigut capaç d'arribar on l'esquerra d'esta ciutat mai ha sigut capaç, bueno, mentira, des de l'època de que el PSOE tenia les alcaldies, mai ha sigut capaç d'arribar, no? En l'últim quart de segle. Un quart de segle és prou. És prou, sí. Ja. La gent jove és la seva vida, pràcticament. Jo va haver un moment que jo no recordava a ninguna altra alcaldessa que no fos Rita Barberà, clar, perquè jo vaig néixer en el 86, la primera alcaldessa de la que tinc record era Rita, no? Entenc que el balanç de la legislatura i de les eleccions és positiu. Sí, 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 és positiu. És positiu, però tampoc és qüestió de que ens relaxem i ens acomodem, perquè la situació, com et deia, no està guanyada ni molt menys. Vull dir, València se guanya sempre, cada dia i en cada campanya. I no pots pensar que la cosa està feta o que tens... vull dir, l'hegemonia en València s'està disputant contínuament. No hi ha un partit que tingui l'hegemonia avui en dia. I hem de saber també que nosaltres, per ser una formació que és transformadora, que és progressista i transformadora, ho tenim més difícil perquè anem a contracorrent. Vull dir, el PP ho tindria molt més fàcil per aconseguir una majoria absoluta de lo que ho tindrem nosaltres mai, perquè al final ells van de cara amb el vent a favor. Nosaltres sempre anem un poc a contracorrent perquè el que proposem no és mantindre el que n'hi ha, sinó és transformar moltes voltes el que hi ha, no? És curiós, no? Dius que en València no hi ha hegemonia de cap partit, i personalment crec que és veritat, no? És l'època de Rita Barberà, que òbviament ahir qualsevol eixir-se'n del marge era totalment outsider, però n'hi ha certa vinculació entre, sobretot, l'alcalde, que de fet en algun article vas comentar, Joan Ribó està per damunt del bé i del mal perquè és l'alcalde. Sí, jo el compare, saps en quina figura? La del rei Salomón. El rei Salomón al final el que tenia era una autoritas, no? De que quan se barallaven els que estaven per baix, ell era el que ficava pau. I d'alguna manera, quan els nostres socis de govern, el Partit Socialista, que el Partit Socialista també ho entenc, perquè la postura que estan és prou incòmoda per a ells, així estan acostumats a ser el partit gran i ara i en València són el partit xicotet, doncs el Partit Socialista busca contínuament el conflicte en nosaltres, el xoc. I d'alguna manera Joan sap mantindre's un poc per damunt d'aixes picabaralles i ser al final que quan la cosa s'enquista el que fica un poc de pau, no? Clar, estem arribant ja a un punt en què el que fa el Partit Socialista és pues, no acceptar aixes propostes de pau, no?, per dirigir-se a l'alcalde, i estan un poc complicant un poc aquesta legislatura sense massa necessitat d'això, sobretot per el que te deia, perquè el resultat de València està molt ajustat i si fa molt tonto pues, pot tornar la dreta, que jo crec que és una cosa que ni ells ni nosaltres volem, no? Però sí, la figura de Joan al final és garantia d'això.
hi ha vida després de Ribó? Perquè en principi aquesta és l'última legislatura. Bueno, ell sempre obre la porta a tornar-se a presentar, no? A mi m'agradaria que se tornara a presentar. També entenc que és una persona que té l'edat que té, que, diguem-ne, el que està fent és un poc oferir una etapa de la seva vida on normalment la gent la dedica a ella mateixa, la jubilació, per exemple, la dediquen pues, a estar amb la seva dona, a disfrutar de la vida, a fer viatges, a estar tranquil, pues ell està, aquests anys, dedicant-los a governar una ciutat com València, que poca broma. Per tant, tampoc, també crec que no, que no, que a Joan no li podem demanar més de lo que ja li hem demanat, no? I de el que ja ha fet. Vull dir, també seria egoista per part nostra de dir... Però al final la decisió última és seua, de si se vol tornar a presentar. I jo m'alegraria si se tornarà a presentar, perquè crec que és el millor candidat que podem tindre ara mateix. En uns anys ho sabrem. Sí, bueno, sí, en uns anys. No molts, perquè clar. Un parell. Però sí, ho sabrem pròximament. Ara vaig a fer-te una pregunta un poquet més a nivell personal, perquè moltes voltes en Twitter, per comentaris que fas, fins i tot en alguns articles, claves, coses... Jo crec que tu veus prou la tele, no? Sobretot la tele, diguem, de nit, esta de prime time. Sí, a mi, bueno, una de les coses que vaig fer una volta va ser escriure per a un diari digital a nivell estatal un article sobre, bueno, sobre la premsa del cor, la telebasura, com vulguis dir-li. Va ser quan el cas del Merlos Gate, del periodista este d'Intereconomia o de, bueno, d'extrema dreta, que li va passar la mant nueta per darrere, que se... I al final el que volia dir en aquest article era una crítica a esta gauche divine, a l'esquerra divina, no? Que se pensa que pixa a colònia, que està per damunt del bé i del mal i que aquestes coses són coses de paletos i aquestes coses... I al final hi ha que pensar també que quan tu estàs dient que una cosa és basura, és fem, i aquesta cosa és el més vist per part del teu poble, estàs dient-li al teu poble que és basura, indirectament, no? I entonces jo mai, o sea, a mi pot agradar-me una cosa o no agradar-me, però intento respectar a la gent que li agrada. Vull dir, jo no sóc musulmà, però intento respectar a la gent que és musulmana, no sóc catòlic, però intento respectar als catòlics, no sóc... Vull dir-te, per tant, crec que s'ha de respectar a la gent que veu això. I a més, és que en aquests programes és curiós, perquè en este format de hipèrbole en el que funcionen i d'espectacle, pues bueno, el repassó que li pega a Jorge Javier en prime time a l'extrema dreta, això no s'ha vist en ninguna televisió d'Espanya, ningú programa dels programes seriosos, mai. I el meu anàlisi anava per ahí, no? De, bueno, és que esta persona està fent més antifeixisme que 40 llibres de 40 autors o que 3 milions de programes de debate serios sobre el tema. Això és la meva opinió, també te tinc que dir. Però sí, m'agrada tot aquest tipus de programes perquè m'ho passa bé, perquè m'entreté. De fet, és curiós, no?, perquè, vaja, tu tens una trajectòria en el camp acadèmic intel·lectual, jo crec que prou solvent. Bueno. Ahí està la teva trajectòria. I li pot sobtar a alguna gent, no?, que després en Twitter tu pugues estar fent un comentari sobre temes així, no?, un poc random. Sí, li sorprèn a molta gent, de fet. Normalment, quan faig algun comentari... Ah, però que tu veus això? Ah, però a tu t'agrada això? I és com... no sé per què no hauria... Per què no? Perquè... No sé, per la meva... No sé, és que no sé per què no me té que agradar. Perquè quina idea tens de la gent que veu aquests programes? Vull dir, quan un programa... Aquests programes són els més vistos i tenen a vegades 6 milions d'espectadors, com va tindre, per exemple, el del Merlos Gate, 6 milions d'espectadors, què penses? Que tot és gent, no sé, d'extraràdio, sin estudios, analfabeta... En absolut. És molt curiós. Jo aquestes coses les conec sobretot per el jueves, no? Que també és una altra manera d'estar connectat. Al final estàs seguint coses de l'actualitat i és curiós també, no? Perquè a vegades faig alguna referència i em diuen, tu com saps això? Pues jo per llegir TVOs, no? Però sí, també està. De fet, TVOs alguna volta sí que heu parlat també per el Twitter. Bé, anem a deixar el Twitter, que també tampoc és plan de posar-se així a espigolar que se diu o que no se diu. Dona per amor el Twitter, dona també per a polèmiques en Mares de Déus. Sí. Ahí ho deixem, no anem a aprofundir en això. Parlem un poc, sobretot, del moment en què la teva formació política, que de moment encara es diu Bloc Nacionalista Valencià, es troba en este moment actual.
Sí, pues a veure, estem en un moment... Mira, jo al principi me feia un poc de por, però ara estic tan convençut del que, si tot va bé i la militància així ho decideix, anem a fer, perquè saps què passa? Que el moment polític en el que estem, mira, la dreta espanyola té un projecte d'Espanya, que és el que ja estem veient, que és que Espanya és Madrid, Madrid és Espanya i la resta som un decorat. La resta som la platja de Madrid, la muntanya de Madrid, i això és el paper que ens té reservat la dreta als que no som de Madrid en el seu model de societat. Per la seva banda, el PSOE està completament enquilosat, vull dir, és el mantenidor del règim del 78, un règim que fa aigües per totes bandes, no se reforma el sistema de finançament autonòmic, la justícia és un cachondeo, o sea, no, la justícia espanyola és un cachondeo, la monarquia és una vergonya, tenim un rei emèrit que està fugat de la justícia, o sea, és com que la casa se te cae a trozos, pues al PSOE se li està caigant la casa damunt a trossos. Entonces, tenim el model de la dreta, la inoperància del PSOE, que és a intentar aguantar els tabics que no caiga la casa del tot, i després tenim una esquerra i un moviment de transformació que jo crec que encapçalava Podemos i que va il·lusionar a molta gent, però a Podemos li ha passat en les expectatives el contrari que te contava de nosaltres en València, que les expectatives en València eren a veure's estos la que van a liar, i després resulta que no, i en Podemos, per a molta gent, sobretot la gent progressista, era al revés, era, bueno, ara que entra Podemos, ara sí que ja notarem canvis. I jo crec que més enllà de fet ho parlàvem abans fora de micro, més enllà del tema del CERTE, que ha sigut una mesura, crec que molt oportuna i molt ben gestionada, no, crec que no n'hi ha cap altra cosa, i te jure que no és perquè jo siga d'un altre partit, però m'agradaria poder dir que este govern ha fet dos o tres cosetes més, però més enllà del CERTE és que no veig que n'hi hagi ninguna cosa en profunditat. Entonces, amb això te vull dir que hi ha un camp enorme per a un vot que siga, o sea, n'hi ha molta gent que és progressista, que vol canvis valents i profunds, que no li agrada el model d'Espanya que presenta la dreta, que és totalment centralitzat i on la resta no pintem una fava, que vol que la qüestió catalana i la qüestió territorial se solucioni amb diàleg i que no siga un xantatge per part de ningú, sinó que siga una cosa que tots trobem un encaix i cada un troba l'encaix que vulga. Crec que hi ha tanta gent que està en aquesta línia que crec que el camp per a créixer de formacions com Compromís és molt gran. I per això nosaltres ara que estiguem de congrés, ara que estiguem fent les reflexions que estem fent ara, perquè el que planteja el bloc és una refundació. Al cap i a la fi, el que s'està plantejant és una refundació. És un canvi d'estructura orgànica, reforçar l'estructura orgànica, és una actualització ideològica, és un canvi de marca, i al final és intentar fer una crida a tanta gent que està en aquest espectre del que estem parlant, de dir, escolta, si alguna vegada t'has pensat entrar en política, este és el moment i este és el teu lloc. I és molt il·lusionant. Jo estic molt, molt il·lusionat. I a més, la candidatura que s'ha plantejat, en la que jo vaig, que és la de Àgueda Mico, m'agrada perquè... bueno, encara no se saben tots els noms, però jo sí que el sé. Entonces, n'hi ha una part de gent que ja estava i hi ha una part de gent que entrem nova. I crec que això és molt interessant, perquè se van ajuntar ahí l'experiència i les ganes, i això està molt bé, perquè saps què passa? Que a Àgueda li ha passat una cosa, i és que ha estat 5 anys de secretària general amb una executiva coixa, perquè ella va pactar en Rafa Carbonell en l'anterior congrés, i Rafa Carbonell va fer mutis per el foro un any després i mitja executiva se li va caure, i clar, així hi ha hagut coses que no s'han fet bé, clar, és que igual la gent que quedava no arribava a tot el que hi havia que fer. Que no dic que tota la responsabilitat siga des que se n'han anat, però és que clar, n'hi hagués gent que abandonar el barco i deixar a Àgueda i el seu equip empantanats, no? Entonces, jo crec que això ha fet, això sumat a que era la primera legislatura que estàvem en el govern, que el partit de repent creix moltíssim. Entonces, crec que ara estem en un moment molt bo per a que totes aquestes coses que no s'han fet del tot bé se puguen corregir i pegar un impuls gran cap a fora, sobretot, no? I d'atraure més gent, a gent nova, i d'arribar a territoris on fins ara no estem arribant. El valencianisme no pot ser una cosa de València capital i voltants. És interessant això que apuntes de, diguem, expandir la capacitat de penetració. Estem parlant del valencianisme, però en definitiva al final és de bloc, o com es diga el bloc, i de Compromís, perquè en el congrés d'un partit no se pot parlar del valencianisme, se pot parlar de... Uh-huh. De la formació en concret,
Per entendre-ho millor, podríem parlar un poc d'alguns dels conceptes que ja esteu dibuixant. N'hi ha un concepte teu que crec que irònicament està inspirat en la literatura fallera, que és el de l'alter Espanya. Dic que crec que està inspirat en la literatura fallera, no, perquè dins dels models de falles s'ha parlat del faller, diguem, mainstream, que era ixa falla més de dretes que més o més tots coneguem, l'antifaller, que és gustant els fallers però no els fallers, i després estava l'alter falles. No, pues no ho he tret d'ahir, però m'agrada molt la comparança perquè sí, és un poc així. A veure, quan jo parlo d'alter Espanya, saps què passa? Que quan te col·loquen en l'anti Espanya, ja t'han guanyat. Vull dir, al final saps què passa? Que Espanya és un... La idea de lo que és Espanya l'ha modelat la dreta. I clar, com això era Xina i nosaltres som d'esquerres i som valencians i ens han reservat el paper de ser la Playa de Madrid, doncs diguem, pues, escolta, has tacat la teua Espanya però on te capiga, no? A mi això no m'interessa, a mi això no m'agrada, jo no soc masclista, jo no soc racista, jo no soc xenòfob, jo no soc homòfob, jo no encaixe en el teu model. I saps què passa? Que davant d'aquesta idea d'Espanya, que és la predominant, no hi ha alternativa. O sigui, no, l'esquerra espanyola no és capaç de bastir una idea atractiva d'Espanya, val? I n'hi ha qui diu que pot dir, i què heu de fer vosaltres? Fer-ho vosaltres? No se tracta tant de fer-ho nosaltres, sinó de dir que si això alguna vegada és possible, serà també amb la nostra participació i a través nostra, no? Vull dir, que sense comptar en els que tenim una idea diferent de lo que hauria de ser, mai serà diferent. I que al final, el que te deia, no? Que si tu abandones... És que l'esquerra espanyola, sobretot Esquerra Unida i Podemos, el segon Podemos, el Podemos que naix en Vista Alegre 2, és una esquerra que ha desistit de fer, ja no de lluitar per l'espai de la identitat nacional, sinó de inclús ha desistit d'analitzar la realitat des del punt de vista de la identitat nacional. I això és com veure una pel·lícula i botar-te trossos de la pel·lícula. O sigui, tu no pots entendre una pel·lícula si no la veus sencera. I esta gent està tapant-se un ull i veient mitja pel·lícula només. I crec que això és un poc el que explica també que siga tan fàcil per a la dreta enmarcar a eixa esquerra com anti-espanyola, que va en contra dels interessos de la nació i aquest tipus de coses, no? I també, òbviament, perquè tenen un aparell mediàtic molt gran, que això és un altre dels problemes, perquè si tu tens una proposta però eres incapaç de que aquesta proposta arribi, pues... I que al final també la proposta de l'esquerra sempre va ser més complexa que la de la dreta. La de la dreta, mira, molt senzilla. Mira, Espanya és Madrid, Madrid és Espanya. El resto, aplaudir. Mira, ja està. Mira que fàcil d'explicar. Ara, l'esquerra, diguem, no, mira, és que Espanya és una cosa plural, composta, n'hi ha diverses llengües, igual que està el cocido madrileño i el gazpacho andaluz, pues resulta que està el castellà, el català, el català valencià, el gallec, i això és positiu. O sigui, és més difícil d'explicar. Clar, una cosa que és complexa és més complicada d'explicar, però és que tampoc ningú s'està molestant massa en explicar-la, saps? I entonces, qualsevol cosa que siga avançar en que això s'entenga millor fins i tot per la nostra gent, els valencians i valencianes, perquè no, a vegades parlen d'Espanya com si Espanya començara en les Hoces del Gabriel. Espanya està, la nostra societat se sent espanyola. Espanya està, quan eixes ahí a la porta, en un balcó, veuràs una bandera d'Espanya segur. Per tant, no podem actuar sempre com que Espanya no va con nosotros, no? Que Espanya també és cosa nostra perquè estamos en Espanya. I si estamos en Espanya, pues vamos a opinar sobre cómo tiene que ser el sitio donde estamos, ¿no? Que veis que siga, que simplemente tienen que decir, ah, no me gusta, como es chiquillo, no quiero, no me gusta, no, en algún momento, a lo mejor has de decir, no, es que no le pongas tanta verdura, ponle un poquito más, no sé. Claro, o sea, que un partit nacionalista se implica en estas cosas, té lógica, però d'altra banda tu has dit, si alguna volta és possible una Espanya, diguem, més plural, estarem allà. Si la conclusió de partida és que Podem desistir de fer una alter Espanya i que el Partit Socialista també ha diluït el debat, o sigui, en definitiva li ha donat terreny a la dreta, per a què se clavó en este fregau? Però en quin fregau? En el fregau d'anar a les bases d'un partit nacionalista a dir-li, no, és que ara estem... No, però tampoc és que nosaltres anem a les bases d'un partit a dir-li, jo crec que tot el món està un poc en la mateixa línia, vull dir-te, quan l'executiva de Compromís ha de decidir en les últimes eleccions si va amb Podem o va amb Más País, la decisió se tarda un quart d'hora en prendre. És la vegada que més ràpid s'ha pres una decisió en l'executiva de Compromís, tot el món ho tenia claríssim.
I jo quan parlen les bases, a veure, hi ha gent que està en contra, òbviament, hi ha una segona candidatura per al Congrés del Bloc i, òbviament, hi ha gent que no està d'acord en aquesta estratègia, però jo crec que hi ha una majoria de gent que està veient que hi ha un espai i que aquest espai té que ser plural i que té que ser de cooperació amb altres forces. Estem fent-ho ja en el Senat, estem fent-ho en el Congrés dels Diputats. S'està parlant molt, o sigui, els bascos estan per la labor, els catalans estan per la labor, els gallecs un poc menys, però també els mallorquins, els andalusos estan muntant també una plataforma pròpia perquè Podemos ahir també s'ha desintegrat i Teresa Rodríguez impulsant una adelante Andalucía en clau pròpia. És que al final és que som pareguts i és que tenim idees paregudes en intentar cooperar i avançar, no? Perquè al final nosaltres, el nostre objectiu com a partit nacionalista, sobiranista, és la construcció nacional i popular del País Valencià. I això què significa? Això significa que tu puguis tindre un futur així que no siga netejar habitacions d'hotel o ficar copes. Que molt de respecte per a la gent que neteja habitacions d'hotel i fica copes. Però que si vols triar una altra professió, no tenies d'anar a Londres, a Berlín... És a dir, que tu puguis tindre el teu futur així. I perquè això siga possible, s'han de donar una sèrie de coses. S'ha de canviar el model productiu, ha d'haver unes infraestructures que connecten amb el teu territori, ha d'haver un espai on tu te puguis comprar una casa, on puguis desenvolupar una vida, tindre una família... I això és el que ens estan negant. Quan diuen Madrid és Espanya, Espanya és Madrid, el que ens estan negant és això. És el nostre dret o la nostra necessitat o voluntat de quedar-nos i tindre futur així si volem tindre futur així. Però quan nosaltres diguem que som nacionalistes, valencianistes, sobiranistes, no estem dient puta Espanya. Estem dient això. Estem dient, escolta, que jo he nascut així, visc així, la gent que estima està així i vull viure així. I per tant, les decisions que m'afecten en el meu dia a dia, vull que se prenguin així. És tan senzill com això. Has parlat d'un concepte, el de sobiranisme. Sí. Diguem que darrerament també l'heu anat desenvolupant prou. Què és exactament ser sobiranista? Quina diferència hi ha entre ser sobiranista i ser nacionalista? Pues mira, clar, és una pregunta, ostres, és que clar, s'anem a ficar així a entrar ja en teoria de la nació. La sort dels podcasts i dels... Ja, doncs pues mira, jo crec que és l'enfocament que tu li dones. Quan tu, ser nacionalista, quan tu dius, què significa ser nacionalista? Tu comences a parlar del passat. Dius, mira, pues n'hi ha un poble que té una història, que té una cultura, que té una llengua pròpia en moltes ocasions, que li han passat una sèrie de vicissituds per les quals aquest poble està oprimit, o bé perquè té una dictadura que l'està oprimint i tal, o és un estat democràtic però és un poble que no té l'autogovern suficient que hi creu que mereix. En canvi, quan tu parles de sobiranisme, tu estàs parlant, no estàs parlant d'una nació concreta o d'un poble concret, estàs parlant de les persones. Estàs parlant del teu dret a decidir sobre el teu propi cos. Estàs parlant de que no tinguen que dur-te les taronges de Sud-àfrica, que siguin les taronges que se cultiven prou de ta casa. Sobirania alimentària, sobirania energètica, sobirania productiva. Estem parlant del que te deia abans, de que tu tingues la capacitat en el lloc on tu vius de generar la riquesa suficient com per a que tu no te toqui anar-te a un altre lloc perquè han expoliat el teu territori, no? S'ha expoliat qui? Pues pot ser un estat central, els mercats, les multinacionals o todos juntos, que és un poc el que està passant, no? I al final el sobiranisme és un enfocament, el sobiranisme democràtic, que al final el que pretén és equilibrar tres conceptes, o sea, interrelacionar tres conceptes, i és que sobirania és igual a més democràcia, més autogovern i més benestar. Són tres vèrtexs, per dir-ho així, d'una mateixa idea, que van lligades. Sense més benestar, tu no eres un ciutadà lliure. O sea, si tu has de estar pensant com vas a dinar, menjar el dia següent, tu no eres un ciutadà lliure que pot exercir viure en democràcia. Per tant, benestar per a la democràcia, és necessari el benestar per a la democràcia. I l'autogovern és necessari també per a la democràcia, perquè si les decisions que t'afecten se prenen a centenars de quilòmetres sistemàticament, jo soc partidari de que la sobirania ha de ser compartida, d'un model federal, de que Europa tiene que avanzar en ese sentido. Sí, però les decisions importants, el que no pot ser és que te priven... Bueno, el que estem veient ara en el Port de València, se vol ampliar el Port de València sense debat ciutadà, una decisió que afectarà a les platges del sud, una decisió que pot carregar-se a l'Albufera de València,
I així n'hi ha gent que vol que això se faça sense declaració d'impacte ambiental, sense consultar en els barris afectats, sense que l'Ajuntament de València pugui dir res. Pues no, això no és, precisament lluitar contra aquesta manera de funcionar, això també és sobiranisme. Perquè estàs dient, no, és que la ciutat de València ha d'opinar sobre el suport i ha de poder tindre, no opinar, decidir sobre quin port vol i quin model de port. Has parlat que la persona que ha de pensar com menjar el dia següent no és sobirana de si mateixa. Això és molt marxista. L'individu que pateix necessitat està condicionat i no és lliure. Home, però jo no sé, sí, segurament és molt marxista, però no crec que Marx siga l'únic que s'ha d'anar a compte d'això, no? Vull dir, no. Això qualsevol persona ho sap. Si tu a veure, mai t'ha passat, no sé, jo he sido precario muchos años, jo passava molt mal, jo sempre he participat en política activament, però a mi va haver un moment que me costava molt, perquè a mi me demanaven, pots anar a no sé on? És que jo no tinc diners ni per a pagar-me el metro ni el bus per anar allí. O sigui, és molt complicat quan ho passes mal econòmicament. El teu únic pensament és com arribaràs a final de mes. No estàs per a pensar en si quieres un bulevar o una avenida o si el carrer bici va por aquí o por allí. Però és que hauries de tindre la tranquil·litat econòmica i el temps d'oci per a poder-lo dedicar a això o a lo que te dona la gana, o a jugar al pàdel. Perquè també és una qüestió de la gestió del temps. El teu temps, tu també hauries de ser sobirà sobre el teu temps. Entonces, clar, estem parlant d'una... Claro, tu planteges la gent i dius, madre mía, este es un utópico, no? Però bueno, i és que els que són independentistes no són utòpics, i és que són liberals i te parlen del mercat com si fora una cosa que sempre funciona com un rellonge, no són utòpics. Vull dir, l'utopia al final és el que ens mou, no? Jo sé que aquesta societat de la que parlem està molt lluny, però hem de començar a visualitzar-la perquè comença a ser realitat. I en algunes coses comencem a sentar les bases amb el que te deia del port, no? De, escolta, si heu estat 30 anys fent les coses a esquenes de la ciutat, això ja se va acabar. I crec que aquesta és la línia, i jo estic convençut que aquesta és la línia. I a més, com te deia, tu dius, perquè com... Sou valents o sou atrevits al plantejar-li això a les bases d'un partit nacionalista. És que les bases d'aquest partit nacionalista crec que estan d'acord amb això, vull dir, em fa la sensació, ja veurem què passa en el Congrés, però crec que tot el món veu un poc de que això és la línia. A més, que el que estem fent nosaltres és una reflexió que han fet... Tots els moviments que se pareixen a nosaltres han fet un poc aquesta reflexió. Vull dir, estan fent ara també en Mallorca, Esquerra Republicana ho va fer en el seu dia. Quan Esquerra comença a fer el tema del, en contra del trasbassament de l'Ebre, Esquerra no existia pràcticament en les Terres de l'Ebre, no tenien pràcticament regidors, no tenien ninguna alcaldia, i al final ells ho plantejaven de, un poc de els teus recursos hídrics serveixen per a que tu regues els teus camps i perquè l'agricultura així funcione, no? Era un poc un enfocament sobiranista també, no? I Esquerra avui en dia és la primera força en les Terres de l'Ebre. Vull dir-te que no estem inventant la Coca-Cola, estem fent un poc el camí natural d'un moviment que se va fer gran i que vol continuar creixent. A més, que tu saps, perquè sé que t'agraden aquests temes, que el País Valencià identitàriament és molt, molt complex i molt plural. Entonces, tu no pots anar en el discurs de llengua, història, cultura a tots els llocs per igual. No pots explicar igual en Requena que en Alzira, que en Elx, que en Vinaròs. T'has avançat a la pregunta. Ah, vale. No, vull dir, les preguntes ja saps que no s'han escrit, és que van eixint. Clar, el nacionalisme tradicionalment era llengua i cultura, és el, diguem, la UPB, que és aquell precedent, era forta en això, com a formació progressista, diguem, no estàs tocant temes que siguen estranys al que és l'ADN de la formació, però resulta evident que quan se parla de sobiranisme, quan se substitueix sobiranisme per nacionalisme, s'està obrint un ventall a aquests temes. Sí, i de fet estàs obrint una porta, a veure com dir-ho, estàs obrint una porta a relacionar-te en altres moviments que fins ara també s'havien relacionat, com el feminisme, l'ecologisme, o sigui, el Bloc ha sigut un partit, igual que vaig dir, algú li molesta, però jo crec que el Bloc ha sigut el partit més ecologista que hi ha hagut en el País Valencià en les últimes dècades. Si comptem UPB, segurament sí. Sí. Contant la UPB, jo crec que sí. Entonces, quan tu t'adreces a aquests moviments com el feminisme, l'ecologisme, que són moviments que jo crec que marcaran el futur pròxim tant un com l'altre, el republicanisme, el federalisme, i ho fas des del punt de vista de la sobirania,
és molt més fàcil entendre tant aquesta gent perquè és un concepte que dominen. Vull dir, el feminisme parla de la sobirania sobre el propi cos, l'ecologisme parla de sobirania alimentària, de sobirania energètica, de decreixement, de... Són qüestions... En les... És un llenguatge i un enfocament en el que és molt més fàcil entendre's que si ho fas des d'altres enfocaments, no? Com per exemple, és que com parlem aquesta llengua o com vivim així o com hem nascut així, així ja podria, però és que jo no he nascut aquí. Ja comença a grinyolar un poc, no? Mentre que si ho fas des d'aquest punt de vista, jo crec que és més fàcil entendre's. I és més fàcil entreteixir aquestes lluites, que al final jo crec que és el que s'ha de fer, no? Que tots els moviments de transformació van un poc emparellats perquè al final totes les formes de discriminació no deixen de ser discriminació. Clar, diguem, tenim la gran família de l'esquerra, per dir-li d'alguna manera, on òbviament tots els moviments socials al final acaben entrellaçant-se, sobretot com mana la dreta i, diguem, és l'època d'allò que seria la pancarta, i, diguem, tots s'acaben interrelacionant també per interessos personals de la gent que forma part d'aquests moviments, etcètera. Però, diguem, el que sí que hi ha són diferents cultures polítiques. Abans parlàvem, l'UPB és el partit més ecologista. Òbviament existeixen els 70.000 verds. La diferència és que UPB o el Bloc era la cultura política del nacionalisme, del fusterianisme, i els verds eren una altra cultura política. El PCE té la seva altra cultura política que algun garxoll ja s'ha anat pegant. I així el que estàs fent és obrir el ventall a altres cultures polítiques, entenc. Bueno, no sé si això seria la millor manera de dir-ho, perquè... Hi ha una cultura política que jo crec que ha fet molt de mal a l'esquerra, en general, que és la cultura del Partit Comunista d'Espanya, que jo aquesta cultura política no la vull, sincerament, perquè és una cultura política molt destructiva, que busca sempre minar i no sumar. Jo crec que, al final, tu parlaves de la cultura política de l'UPB i del Bloc, que ve del fusterianisme, òbviament, ve també... Ve del fusterianisme, ve de l'antifranquisme, i ve, igual el que vaig a dir és un poquet, de l'anarquisme, m'explique, en el sentit de que l'assemblea té una importància gran. Vull dir, quan jo parlo de la cultura política del PC, estem parlant de centralisme democràtic, que el que és bueno, esta és la direcció del partit, si tu no estàs a favor, guanya'm un congrés i te fiques tu. Claro, què passa? Quan ve el congrés, si tu tens opcions de guanyar, te purgue, te tira al carrer i així ja no guanyes. Esta manera de funcionar a la interna. I després a l'externa és intentar copar els moviments socials, intentar... Igual m'estic passant de la ratlla clavant en el PC, no ho sé. Però bueno, és una cultura política que jo no dic que el PC actue sempre igual, però és en el PC és on s'ha donat aquesta cultura política més, no? En canvi, nosaltres hem sigut molt d'assemblea, molt de votar les coses, de que la minoria sempre tinga el seu espai i se senta més o menys còmoda... inclús en les ordres de direcció i això, i després quan van crear Compromís, jo crec que el Bloc va ser molt generós, jo crec que ahir n'hi ha que valorar-li a Enric Morera el paper que va jugar de saber ser molt generós per a que Compromís poguera ser una realitat. I jo crec que sense una cultura política de la democràcia, de l'obertura, de saber de tindre manera ampla, de saber moure't segons les circumstàncies, el que convé i tal, no haguera sigut possible, perquè un altre haguera dit, no, pues així si el Bloc li toca l'1, pues és l'1 i Iniciativa, pues que se fastidie, no? I no se va fer això. Entonces crec que la cultura política que s'ha anat consolidant en el Bloc ens permet ara estar en el punt que estem de dir, podem donar un pas més enllà, podem fer un salt qualitatiu i quantitatiu com a organització. Aquesta obertura del ventall, per se, facilita una implementació major al sud i al nord del país? O... No, per se, no. No, no, no. Això s'ha de treballar i s'ha de veure quina és l'estratègia més adequada per a cada territori. I també tindre en compte que no és el mateix Alacant que Elx, Elx que Oriola, Oriola que Novelda... Vull dir, en cada lloc n'hi ha que valorar molt bé quina és la millor manera de penetrar. Vull dir, al final, per exemple, en València Ciutat, jo pense que va pesar molt, sobretot en 2011-2015, el fet que la gent ens identificara no com un partit valencianista, sinó com un partit, el partit que millor coneixia la ciutat de València. Entonces, jo crec que això pot funcionar també en Alacant o en Elx, que la gent identifica com el partit que millor coneix la seva realitat i que més estima, que més ho fica en valor...
Entonces, igual, això podria ser una estratègia per a grans ciutats, per exemple, no? Després, en la Vega Baja n'hi ha una componenda, i és que allí hi ha un sentiment que podrien dir que és de rebuig a tot allò que és valencià, perquè se senten agreujats per un centralisme valencià que no, que entenen, no els representa adequadament. Entonces allí n'hi hauria que veure com ho fem, val? Igual que en les comarques d'interior, que s'estan patint problemes concrets com el despoblament de molts municipis, pues cada lloc té la seva problemàtica. Lo que pense és que hem de ser capaços de fer el que no hem fet mai, que és a realitats diferents intentar aplicar-li estratègies diferents, que no vol dir ideologies diferents, estratègies diferents. És curiós esta reflexió. Perquè és curiós. No, és interessant. Però és que el PP ho fa. O sigui, el PP en València, en el tema de la llengua, per exemple, el PP en el tema de València, en València el problema és el català. És València-català. En Alacant no. En Alacant és el castellano o el valenciano. Y si tocara que en Torrevieja fuera el ruso o el valenciano, sería el ruso lo que toque. Pero al final el objetivo es el mateix, ¿no? Que es que Valencia desaparega y que siga una cosa para la hablas en tu casa, ¿no? Y entonces, pero al final la manera de presentar el problema es diferente, pero la solución que proposen siempre es la mateixa. Que és menys hores de València en l'escola, que no estiga present el València no sé on, que no sé quantos, no? Pues se trata un poc això, d'adaptar l'estratègia a cada lloc en funció de les necessitats de cada lloc i de la idiosincràsia de cada lloc. Continuant en la teua crítica a la cultura política del PC... Madre mía, no... Això no ho publiqueu després, que jo tinc amics en Esquerra Unida. A veure, no, en sèrio, no vull... La cultura política del PC jo pense que ha fet molt de mal, lo qual no significa que el PC no hagi aportat coses positives, que hi hagi que hagin meravellosa en el PC, ho dic en sèrio. I això que no vull jo tampoc que ningú se senta ofès, ja està, no estem més i per això. La història gloriosa no l'assassinato del Comitè Central del Montalbán, tota aquesta història de sacrifici, sobretot en l'època de clandestinitat. De tota manera, la crítica política al PC era una broma que volia clavar. Uno dels últims articles... Ah, no sé si és dels últims o no, parlaves de la llavoreta. Sí. Aquella llavoreta que se planta, l'anècdota és unes declaracions de Morera, en el seu moment se van agafar com a completament surrealistes o desafortunades després del el patacol més gran que ha tingut electoralment Bloc Iniciativa Verds en aquella època. Sí. I com la seva lectura d'aquella candidatura fou positiva perquè havia entès que s'havia plantat una llavoreta. Uh-huh. En este cas, ho has dit durant tota l'entrevista, la llavoreta és tots aquests acords o totes aquestes... No vaig a dir-li acords perquè tècnicament no heu signat res, però totes aquestes trobades que heu tingut, en el sentit ample de la paraula trobada, uh-huh, en forces, el PSM, en Galícia també s'ha esmentat, Adelante Andalucía, diguem les que més sols s'ha esmentat a banda dels mallorquins són Adelante Andalucía i sobretot Más País o Más Madrid. Uh-huh. Sí, així no és. Saps què passa? Que jo crec que també estem un poc escarmentats del cicle polític anterior on tot tenia que fer-se ràpid i ja, i al final és el moment, i a la valenciana, que van ser les fórmules en les que Compromís s'ha presentat juntament amb Podemos, van funcionar molt bé, i això va demostrar que aquest espai existeix i que aquest espai és multiplicador, però clar, se va fer tot a pressa corrent i venga, va, esto hay que cerrarlo ya, que mañana cierran la junta electoral para presentar la lista, i així no se fan les coses. Les coses se fan a poc, a més, no, nosaltres venim d'aquesta cultura, nosaltres venim de la cultura de, un poc, en este sentit, som un poquet cupaires, no? Som un poc on la CUP, de començar des de baix i anar creixent i anar fent xarxa i anar... I jo crec que això és una lliçó que ens ha ensenyat en l'anterior cicle, no? De que les preses mai són bones. Entonces, com seran aquests acords? Això significa que en algun moment o per a les següents eleccions anem a presentar una plataforma o anem a intentar presentar una plataforma on estem tots? Pues jo crec que això sempre s'ha d'explorar. Que siga possible o no, pues no ho sé si serà possible o no. De moment nosaltres vam fer una aposta molt arriscada que era presentar-se de la mà de Más País, sent ells una formació que se presentava en algunes províncies i en altres no, nosaltres una formació estricta d'Audiència Valenciana, però saps què passa? Que ha funcionat bé perquè el tracte és d'igual a igual, que al final és que el que nosaltres reclamàvem i hem reclamat sempre a qualsevol formació en la que ens sentem a parlar, en la que concorrem a unes eleccions o en la que volem arribar a un pacte, i és que te tracten d'igual a igual
a no ser que estiguem negociant algo de que, jo que sé, negociant en el PSOE, i el PSOE tiene en Madrid 200 diputats i tu tens uno. Home, obviamente ahí, obviamente el pes de resultats electorals pesa. Però quan estem parlant de formacions més o menys parelles en quant a resultats, un tracte de respecte i d'igual a igual, que això és el que moltes voltes en aquesta cultura política de la que parlava no se dona. N'hi ha com certa... s'actua moltes voltes com que l'esquerra són ells i tu eres un convidat al subprojecte. I això en molts països no ha sigut aquesta sensació en ningú moment. I això és el que a mi m'agrada d'aquesta relació amb ells. O tu parlaves dels mallorquins, o sigui, més per Mallorca, i la gent de Mallorca són nosaltres en Mallorca, no sé si m'explique, però jo, per a mi és la formació que més assembla a Compromís i al Bloc és la gent de Més per Mallorca, i en la que més a gust jo em sento, en la que més m'entenc quan parlem d'aquestes coses, és en la gent de Mallorca. Això no lleva que puguem tindre relacions amb altres formacions. Per exemple, citaves Adelante Andalucía, ahí estan els anticapitalistes. Jo discrepo en moltes qüestions ideològiques i estratègiques del que plantegen els anticapitalistes, però en Andalusia el projecte són ells, no? I això és que som de projectes d'àmbit nacional, territorial, no estatal, ho tenim molt clar, no? O bueno, alguns ho tenim molt clar, altres no tant, perquè altres sí que se presenten en altres comunitats autònomes i tal, però intentem sempre que hi hagi un respecte. En canvi, moltes vegades quan un partit d'àmbit estatal ve a negociar amb tu, aquest respecte no és igual, no per res, sinó perquè no ho veuen igual. O sigui, ells pensen que des de Madrid, des d'on tenen que prendre les decisions, que ells són el partit gran i per tant ells poden imposar unes condicions, i això pues, en molts països afortunadament no s'ha donat així. Quan l'equip de la Democràcia Cristiana, crec que era el 77, intenta fer una espècie de candidatura, que anaven junts, però no anaven junts perquè cadascú anava per seu compte, tal, això acaba fatal. Vull dir, no sé jo... Exemples per a no imitar, suposo. Sí, bueno, claro, és que... qui no arrisca no guanya, vull dir, al final són moviments arriscats, però jo t'he dit que piano, piano, que... I que igual arriba un moment en què veiem que el camí ens du cap a un altre lloc. Jo sincerament no veig, i a més crec que fins i tot per als partits independentistes Catalunya hauria de ser una lliçó, no? De dir, bueno, esta via ens ha dut a un atzucac, a una situació sense resolució. Igual hem de fer, bueno, el que sempre se diu la correlació de forces, no? Igual hem de buscar la col·laboració, la cooperació en altres forces per a que els seus objectius o una part dels seus objectius siguen possibles. Perquè al final, aquesta dicotomia que se fa, no?, entre canviar Espanya o irse d'Espanya, això és mentira. En Espanya que existe, en Espanya real, ni se pot canviar ni te'n pots anar. Eixa és la realitat que tenim. És fotuda. Entonces, tu creus que l'alter Espanya... Jo no sé si l'alter Espanya és possible o no, però tampoc veig que la independència siga possible. I per valencians ja ni te cuento. Entonces, al final... construïixes en les ferramentes que tens en el dia d'avui, no en el que a tu t'agradaria que fora, no? Se'ns està acabant el temps, però quan es parla de política moltes vegades hi ha temes que són els més cridaners, encara que segurament no siguin el fons, que és el que hem intentat tractar avui humilment. La cosa cridanera, òbviament, és el canvi de nom. El Bloc Nacionalista Valencià ja no és nacionalista, ja no és un bloc, què és? Bueno, què serà? Hem estat parlant un poc d'això tot el temps, no? M'has preguntat quina és la diferència entre nacionalisme i sobiranisme, no? I hem parlat de l'enfocament. La proposta és molt més ambiciosa que altres propostes d'altres congressos. Vull dir, jo crec que és un pas endavant. No hi ha una sola renúncia en tota la ponència, a ningú dels plantejaments històrics i tradicionals del nostre projecte. Ni una. El que hi ha és una actualització de com presentar a la societat, per a fer-ho més atractiu, per a que gent que normalment no s'ha sentit interessat o no li ha aparegut una cosa important comenci a veure com una cosa important. I el canvi de nom, a veure, és absolutament necessari? No és res en esta vida, és absolutament necessari, però sí és la cirera del pastís. És, bueno, si vas a canviar una estructura orgànica, si vas a fer una actualització ideològica, lo seu és que facis el canvi complet, no? I, bueno, i el nom que se proposa que dura ponència és Més Compromís. A mi personalment no és el que més m'agradava, però bueno, és el que la gent ha votat.
I en el Congrés, de tota manera, n'hi ha esmenes amb altres propostes de nom, i serà la militància, bueno, els delegats, en este cas, perquè per pandèmia hem hagut de fer-ho amb delegats i delegades, els que decidiran quin serà el nou nom i el del nou del projecte. En un moment de l'entrevista, i en això ja tancarem, has comentat com, diguem, parlant del govern municipal, la postura del PSOE de marcar perfil davant de Compromís pot ser perjudicial per als dos, en el sentit que si no suma, no suma. Diguem, el Botànic, jo entenc que esteu contents, entenc tot el que ha fet el Botànic, com el que s'ha fet en el Rialto, que crec que és el nom de la coalició actualment. S'han fet moltes coses des del govern, no? Ha hagut una gratuïtat dels llibres de text, les beques menjador, la gestió de la pandèmia ha sigut raonable per als estàndards de l'estat espanyol. La primera pregunta és, això la ciutadania ho percep, sabeu vendre-ho? Parle com a, en este cas, Compromís i després com a govern. I la segona pregunta seria, què ocorre si des del govern de Madrid vagin hi ha ministres que sembla que davant de la pujada de la llum o de les comissions en els bancs l'única solució que tinguin siga queixar-se en Twitter? Bueno, a veure, estem contents i satisfets, sí, però no, vull dir-te. Al final, com te deia, un govern que és estable, un govern que funciona, però també un govern que transforma. I un govern que transforma significa que mai pots estar satisfet en el que estàs fent. Sempre has de voler millorar el que ja s'està fent i fer coses noves que encara no s'estan fent. I Compromís estem sempre, intentem estar sempre en aquesta línia. I el que observem en el govern de l'Estat, és el que estaves dient tu, que està molt centrat en que siga estable, en que funcione, però la part transformadora se'ls ha oblidat. I no parlen només de Podem, perquè al final té la força que té del govern, sinó del Partit Socialista. I al final, la sensació que a mi me queda és que l'aposta transformadora és possible en el Rialto i és possible en el Botànic, perquè Compromís està ahí. I on no està Compromís, com per exemple en el govern de l'Estat, estem veient que el tercer eix és el que falla, el de la transformació. El govern és més o menys estable, el govern més o menys funciona, però el govern no transforma ni fa canvis en profunditat. Que en el Rialto i en el Botànic queden encara molts canvis en profunditat per fer, també. I per això no, te deia que no estem del tot satisfets. I que la percepció ciutadana és ixa. A veure, la ciutadania està hasta el gorro, com estem tots. Vull dir, és que al final, vull dir, a veure a quin govern no li va afectar i a desgastar una pandèmia mundial. Vull dir, és evident que per molt bé que ho facis, hi ha una majoria de gent que està enfadant com se passen les coses. Però crec que també hi ha un punt de dir, bueno, com mos trauen tant Madrid per la tele, perquè ara en la tele solo existe Madrid, entonces mos trauen molt, entonces la gent pot comparar, val? I clar, diuen, clar, és que Madrid han sigut més permissius i podies anar a Barça a fer-te canyes, ja això val 4.000 morts. Si tu estàs disposat a tindre 4.000 morts més, fas això. Nosaltres hem fet una aposta diferent, que també ha sigut molt criticada, i també hi ha gent que inclús a dia d'avui ho critica, però les dades estan ahí. Els resultats estan ahí, de com ha estat Madrid en les diferents soles, onades, i com ha estat el País Valencià. I quan el País Valencià va obrir la mà, que va ser en la tercera onada, el que va passar en el País Valencià, que va ser en Nadal, que se dispararen tots els indicadors, i va ser fatal, i va ser molt complex. I ahí Compromís deia que no se tenia que obrir la mà. Aleshores, la ciutadania està, pues, percep, n'hi ha un desgast, no? Això és obvi. Però crec que a la llarga pot valorar-se positivament la tasca de contenció que hem fet i que hem requerit a la ciutadania davant la qüestió de la pandèmia. Sí, Descompromís com la clau de que el fet que els governs valencians, ciutat i capital i país, siguin transformadors. A Madrid, que no hi ha Compromís, no s'està sent transformador. I això és la gent que anem a necessitar per a governar el que siga. Sí. Si les altres forces transformadores no són transformadores, vos van a donar els números? Bueno, això és com quan lo de la llei electoral, no? La llei electoral valenciana, una reivindicació històrica del valencianisme, bueno, del bloc, és que la tanca electoral del 5% baixa el 3%. Nosaltres duguem 6 anys negociant aquesta llei electoral en les Corts Valencianes perquè això passe. Quin és el problema? El problema és que necessites dos terços, són dos terços? O tres, dos terços. I nosaltres tenim ara 17 i abans 19 diputats, i això no dona.
Clar, òbviament, però és que nosaltres el que podem, el que intentem és convèncer la gent que ens vote, però la gent vota lo que vol, i com deies tu, t'has d'entendre en el Partit Socialista, en Podemos, bueno, en les forces progressistes que hi ha, depenent del Parlament que estiguen parlant, i al final és que això és la democràcia, no? Nosaltres ens sentim còmodes governant en coalició, perquè assumim que no tot el que volem fer al final serà possible, intentem fer el màxim possible, però governar en coalició és això, i si no, n'hi ha una alternativa, que és que la gent mos vote en massa, tinguem majoria absoluta i puguem desenvolupar els programes al 100%, que a mi no m'importaria que fos així, tampoc t'ho tinc que dir, però és, bueno, no és així. És que escoltant-te fa la impressió que siga ixa la solució, perquè clar, molt bé, este congrés planteja unes ponències que has tingut temps de sobre per desenvolupar-les, són molt engrescadores, més o menys has demostrat perquè Compromís és important, etc, però al final, si el conjunt no transforma, al final acaba ni se fartament que té la gent de veure. A mi me sembla perfecte que el govern de Madrid siga estable, el govern central, diguem, però la gent que viu el dia a dia, que el govern siga estable o no, li la porta fluixa. Sí, no, preferís tindre la factura. Pot preferir que siga estable que siga inestable, però pot dir, bueno, ja, però això a mi, si m'esteu pujant la factura a la llum, si m'esteu, no sé què, a mi que més me dona que se dugau molt bé, que se aneu a fer-se copes quan heu de treballar. No, que estic totalment d'acord amb el que estàs dient, però que te vull dir que al final, vull dir, la gent, jo crec que, sobretot al País Valencià, al principi fa 10 anys, la gent, molta gent no sabia què era Compromís, no sabia què polítiques feia. Jo crec que ara tot el món ja, si vol, pot saber què és Compromís, què és el PP, què és el PSOE, què és Podemos. Jo crec que ja les cartes estan boca amunt, damunt la taula, n'hi ha una trajectòria de tots els partits que s'ha vist el que ha fet cadascú, quan ha estat en el govern, i la gent ha de triar, i jo el que dic és que nosaltres, jo pense que Compromís ha demostrat una voluntat transformadora, no sempre i no en tots els casos, però sí molt més que altres formacions que venien a transformar, dígase Podemos, dígase Ciudadanos, i que això, bueno, que la gent que valore, jo, això és la meva opinió, jo soc de Compromís, que te vaig a dir, no? Òbviament, però bueno, en València se té l'alcaldia, per exemple, i crec que ha hagut una sèrie de transformacions en la ciutat, en matèria de mobilitat, en matèria de sostenibilitat, que són evidents, que estan ahí, que són palpables. Les conselleries de Compromís, en matèria d'educació, han fet determinades coses. En matèria de polítiques socials, la renda valenciana d'inclusió. Vull dir, són coses que la gent pot valorar, quines són les coses que ha fet cadascú, el que ha fet el suel, les seues competències, i el que ha fet Compromís en les seues. I jo crec que si fem aquesta valoració, crec que se pot dir que allà on més s'ha innovat, transformat, on s'estan plantejant debats les quatre dies a la setmana de la jornada laboral, qui més està ficant en la taula qüestions de transformació real del dia a dia, jo crec que és Compromís en el País Valencià i en València, ciutat. Me mires en cara que no sé si tu, claro, tu no vas a opinar, òbviament, però bueno. Jo no vaig opinar, i en qualsevol cas, bé, això és una aposta que esteu llançant. Primer l'esteu llançant al vostre partit, després la llançareu a la societat, com has comentat en algun moment de l'entrevista, que en 2 anys per a les eleccions. El temps dirà si ha sigut una aposta acertada per a millorar el benestar de tots els valencians. Sí, al final, exacte. Les eleccions són el que te marca un poc el camí, no? I en qualsevol cas, jo crec que ja en 2019... va haver un toc d'atenció, perquè en molts llocs on Compromís havia tret bons resultats en el 15, després en el 19 van punxar. I això indica, o a mi me fa pensar, que el municipalisme, que ha sigut una de les banderes que nosaltres hem dut a gala, sempre, l'hem deixat un poc de costat, segurament perquè el resultat es va desbordar i se va desatendre els municipis, els ajuntaments, que era el que fins ara nosaltres se movíem més, no? I crec que això ho hem de recuperar també de cara al 23. A mi me preocupa, te ho dic en serio, el que més me preocupa del 23, del 2023, que són quan comença la nova tongada d'eleccions, són les locals més que les autonòmiques a dia d'avui. Amb independència de qui se presenta de candidat a les autonòmiques o tal. Me preocupen més les locals, entre elles les de València, però també les dels pobles que les autonòmiques a dia d'avui. Bé, és una reflexió, clar. Inevitablement, aquesta entrevista, pels temes que estem tocant, deixarà molts interrogants oberts. La sort és que tindrem temps per a veure-ho en distància, com tenim aquella entrevista anterior. Amadeu, moltíssimes gràcies per haver tornat al nostre programa. Saps que tens la porta oberta i sospite que dins d'uns quants anys tornarem a parlar. Molt bé, doncs vinga, moltes gràcies.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.